Aquest divendres i dissabte s'està duent a terme el gran recapte arreu de Catalunya. Els bancs d'aliments es troben en una situació delicada arran del context d'inflació. Aquesta campanya és clau, ja que permet proveir-los d'aliments bàsics com la llet, l'oli o les conserves per un període de 3 mesos. A primera hora del matí, en Jordi i la Margarida s'han instal·lat a la porta del supermàs d'Igualada per demanar un cop de mà a la ciutadania. Grans i petits responien recollint la bossa per omplir-la amb el que bonament podien. Normalment el que es fa és que s'aparteixen, es recull de les botigues, dels supermercats, i es va tot cap al banc d'aliments. I llavors, a partir d'allà, es va repartint per les famílies. Pensem que cada setmana, el dimarts i dijous, tenim repartició d'aliments a la noia. I que ja ho que deia abans, cada vegada hi ha més gent. El Banc d'Aliments calcula que en els propers mesos la llista de persones a les que caldrà ajudar a Catalunya s'enfilarà fins les 250.000, de les quals 5.000 acudiran al servei per primer cop. Aquesta xifra suposa que donen aliments a 30.000 persones més que abans de la pandèmia. En aquesta campanya s'espera recollir aliments per valor de 7 milions, el que equivaldria a la quantitat més alta mai recollida i que es va assolir el 2020 per la pandèmia. En general, molt content sempre. Des que es va començar a fer el banc d'aliments aquí a Igualada, doncs sempre ha col·laborat molt. I la veritat és que estem contents i l'esforç que fem és mínim, però en canvi la gent dona molt. I és un gran esforç, sí, sí. El Banc d'Aliments fa una crida en aquestes dates pròximes a festes de Nadal, però també demanen col·laboració continuada al llarg de l'any.